handshake d'Adriano. Ball de 64 graus. Vale? Comencem. Amb la cama dreta, 7, 8. Creuem, patada, patada, creuem, patada, amunt, stop, stop. Pas mitja volta, pas mitja volta, pas mitja volta, pas mitja volta. Dreta i esquerra. Bany, diagonal, amunt, cu, patada, creu, patada, cu. Obrim, cu, patada, patada, ja, dos, dos, tres, stop. Taló, taló, punta. Taló, taló, punta. Punta en quart, punta mitja, slow, ghost, step. Bany, dos, tres, creuem. Dreta, juntem, pas, escap, vodevil. Punta, baixem, punta, escap. Això seria l'estructura lenta. Vuit, creuem, dos, tres, creuem. Dos, tres, stop, stop. Pas, mitja volta, pas, mitja volta. Dreta, esquerra. Bany, diagonal. Hup, patada, creuem, patada. Hup, obrim, flip, patada, patada. Jazzbox, dos, tres, piquem. Taló, taló, i punta, temps. Pató, taló, i punta, temps. Punta, quart, punta, mitja, slow. Coast, step. A wave, dos, tres, creuem. Dreta, esquerra, escap. Podem anar amb un quart, punta baixem, punta escap, i aquí bon si hem d'anar. Sí? Fem aquesta. 7, 8, creuem, 2, 3, creuem, 2, 3, stop, stop. Pas mitja volta, dreta i esquerra. Bany, diagonal, cup, patada, creuem, patada, cup, obrim, flip, patada, patada, jazz, box, dos, tres, i creu, taló, taló, i punta, taló, taló, i punta, punta, quart, punta, mitja, slow, coaster, step, un wave, bany, dos, tres, creuem, dreta, esquerra, escap, body, vida, un quart, punta, baixem, punta, escap. Vam apuntar-ho? Vinga, som-hi. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vinga, anem per tant. El tac són 12 caus. 12 caus, que agafarem sempre la paret oposada a l'inici, la paret del 6. Val? Per fer aquest tac hem de fer una petita modificació o variació del final del ball. Nosaltres, en aquest cas, quan aniríem a petar la paret, les parets parells, faríem el vodevil, sí? Amb un quart. I aquí faríem el final del ball, que seria punta, baixem, punta, escaf. Doncs la punta baixem i la punta escaf la substituïm per un punta allò, punta allò. Val? Amb això sabrem que comença el tac. El punta allò i el punta allò formen part del final de del ball, per tant són els 64 caus en aquí. Començaríem llavors el tac i faríem punta allò, punta allò, punta allò, patada, canya, patada, patada, rock, step. Aquí estan els 12 caus. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. Aquí estan els 12 caus, sí? Però ja us dic, abans, prèviament, hem de fer una modificació del final i hem de fer aquesta punta allò i punta allò per començar amb una inicial. Vinga, final del ball. Final del ball, ens situarem a la paret inicial i només tenen 28 caus. Seran
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4. D'acord? És un stop, directament amb l'esquerra. That's the idea.